Ràdio Sant Boi, la República Santboiana. Amb l'Amadeu Alemany. L'espai de l'home curiós. Un quart i cinc minuts, i sis minuts per ser més exactes, d'11 del matí. Continuem fent dimarts, per tant ens hi posem amb l'espai de les curiositats, la secció protagonitzada per l'home curiós, l'Ireneu Castillo. Bon dia, company Ireneu, i ben retrobat a la República Santboiana a la seva quarta temporada. Molt bon dia, Amadeu. Què tal estàs? Bueno, acabat de tornar de vacances i llavors ja m'enyoro de les vacances. Ja t'enyores, sí. Ja t'enyores. El segon dia ja... A les vacances t'enyoraves de la República i ara t'enyores de les vacances. És el que passa. Sigui com sigui, t'han provat les vacances, has estat tranquil? Sí. Jo repetia. Això està claríssim. Se't veu la cara. Jo en tinc més ganes. Sí, avui he dormit menys que altres dies, però bueno, sí. Bueno, coses que passen. S'ha d'agafar un altre cop el ritme, home. Sí, home, sí. Pues sí. Bé, escolta'm una cosa. Els més fidels al programa i a la secció de l'home curiós ja sabeu que l'Ireneu és l'autor del blog Memento Mori, un espai virtual on trobareu tots els seus articles i curiositats i que ja ha superat, ja fa temps que ho anem dient, els 3 milions de visites de xafarderes i xafarders que no se'n saben estar de llegir i rellegir les seves històries. I no contents amb això, a més, el llibre de l'Ireneu. Fantàstic, ha estat tot un èxit, està donant la volta a la comarca. Anava a dir al món, però dic, sigues prudent. De moment, al món i part de l'estranger. No? Això sí. Mil i una curiositats del Baix Llobregat i de l'Hospitalet. Sí, fantàstic. Talment com això. Sí, senyor. A més, ja anem veient que fas presentacions i alguna cosa més que presentacions. Perquè fins i tot fas una mena d'excursions i tot, sí, i li com vulguis, de rutes. Exactament, de rutes, sí. Ara que tornem un altre cop amb les excursions, bueno, excursions, les guies, més o menys guiades, i les presentacions, evidentment. Doncs això... Hi ha un fotimer de pobles, llavors ens hem de repartir. Sí, senyor. Això és fantàstic. Això és fantàstic. Sí. Perquè... Hem de fer comarca. Perquè aneu a peu, marca. Aneu a peu. Home, sí, clar. No aneu amb metro. No, saps per què t'ho dic, això? Clar, qui ens estigui escoltant dirà, ara aquest en què surt amb el metro. Ho dic perquè crec que avui la curiositat una mica sí que està lligada amb el tema del metro. Ara se m'havia passat a mi al cap, però sí, és veritat. Aquí mirem de lligar-ho tot. Aneu fins. Títol de la curiositat d'avui. La línia 2. La pionera però frustrada línia de metro sense conductor. Què us sembla? Què us sembla? Torno a dir, la línia 2, la pionera però frustrada línia del metro sense conductor. Explica't, company, com va anar això, tan modern, diguéssim, i prometedor, però que no va arribar enlloc. Sí, és això. Però frustrada línia de metro sense conductor de Barcelona. Sí. O sigui, hem d'explicar que Barcelona va ser la pionera. Sí, senyor. En els metros sense conductor de tot el món. Imagina't. Però es va quedar a mitges. Sí, es va quedar... Explico, tantes coses que ha passat en aquest país, bueno, que sempre... No podria ser d'una altra manera. Arrencada, acaba i parada de burro, no?, que es diu. Sí, més o menys això. La línia 2, vinga, sí, què consistia? Bueno, de fet, ja existeix una línia. No, n'hi ha moltes. Però bueno, és el que diem en aquest país, no?, que encara que tinguem migdiada, truita de patates i un clima envejable pels estrangers, això ja hauríem de mirar-ho aquí al... Li hauríem de preguntar als estrangers el dia 15 d'agost... O el 15 de juliol, aquests dies d'enrere, que feia aquí la calorina aquella que feia, llavors sí, podia preguntar si fa bona temporada o bon temps o què. La veritat és que aquest país sempre ha destacat, per desgràcia, més pel dolent que pel bo. Les crítiques pesen més de vegades que les bones coses. Clar. Bueno. Alguns talibans, sempre no nacionalistes, això haurien de dir, te faltaria més, doncs pensen que és una llegenda negra promocionada per enveja de la resta del món cap a Espanya. Que aquí es podria també aplicar lo de l'acudit aquí d'un kamikaze. N'hi ha centenars. No? Sí. Però la veritat és que si doneu un repàs als meus articles, si sou habituals del programa... Però em refereixo que si sou seguidors més o menys, doncs ja sabreu... Del peu que calça l'Ireneu. Doncs bueno, en alguna cosa hem col·laborat. Sí, senyor. Tenim la llegenda, però la veritat és que ens hem enganyat a pes moltes vegades.
Amb tot, i si som francs, doncs també s'ha de reconèixer que la seva gent doncs ha fet el possible perquè no fos així. Però la creativitat, les bones intencions i les ments privilegiades doncs sempre han xocat de cara contra el mur de ciment armat de l'enveja, els interessos, l'amiguisme i la tonteria de les seves classes dirigents. Això és un clàssic amb l'espècie humana. Sí, però és que aquí tenim el cum laude, o sigui, aquí no sé com ho fem, que aquí això ho fem amb els màsters i tota la pesca, aquí ho fem, colta, de meravella. De meravella, eh? I un d'aquests exemples el podem trobar al metro de Barcelona, que és el que comptaven, on es va implementar per primera vegada al món una línia automàtica que no necessitava conductor i que va inspirar a la resta de ferrocarrils metropolitans del planeta, fins que es va treure i no va tornar fins a gairebé 40 anys després. Sí, així per la bona. Sí, vale. Sí, arrencada de cavall i frenada de burro. Bueno, sí, ho deies tu. Sí. Ho explico. A veure, durant els anys 50 del segle XX, Barcelona havia començat doncs, a rebre un gran nombre d'immigrants d'altres parts d'Espanya, a causa de la cronificació, sempre sense esperança de millora de les calamitoses condicions de postguerra després de la Guerra Civil. Això va fer que els diferents barris de la ciutat comtal comencessin a créixer de forma desordenada, augmentant la pressió sobre els transports públics que comunicaven les zones residencials perifèriques amb el centre de la ciutat. Aquesta pressió va portar els responsables franquistes a implementar una ampliació de la xarxa de metro de Barcelona, tenint en compte que no s'havia fet cap extensió des del 1933 i que des de llavors la població havia augmentat en ni més ni menys que en 500.000 de persones. Clar, dius, haurem de fer alguna cosa, no? Tenim els mateixos transports, doncs haurem d'implementar-ho. Vale. Doncs així les coses, i després de municipalitzar les dues empreses que gestionaven les dues línies que hi havia aleshores, el metro transversal, que seria el que és l'actual línia 1, i el gran metro, que correspondria més o menys a l'actual línia 3, el 1951 va entrar en vigor el conegut com a plan de metros, amb el qual es donava carta blanca a tot un seguit d'ampliacions, extensions i construcció de noves línies encarades a portar la xarxa de metro als barris i poblacions de la perifèria barcelonina. Una de les noves línies a construir era justament la que hem comentat, la línia 2. Una línia de nova creació, que va ser la primera després de la guerra, que hauria de portar el metro des del barri d'Horta a l'Avinguda del Paral·lel, que en aquell moment també s'ha de dir que es deia Avenida Marquès del Duero. Doncs havia de passar per la recentment construïda Estació de la Sagrera, a la línia 1, que la va construir el 1954, i rodejant el centre de Barcelona per la Gran Via i la Ronda Sant Antoni. El 1955, mitjançant la tècnica allò d'esbudellar carrers a dojos, i no, a les tuneladores no s'estilaven a l'Espanya de la postguerra, que ja es coneixien, però no, pa què? O sigui, tira de pico i pala, ja tirem així. Doncs es donava inici a la construcció d'aquesta línia que culminava el 1959 amb la inauguració per l'ínclit alcalde José María de Porcioles. Ja ha sortit diverses vegades aquí. Vam parlar dels seus ous ja la temporada passada. Sí senyor, ho recordem. Doncs 5 estacions que portaven des de la Sagrera a Vilapiscina, que seria l'estació Terma a falta de la construcció de l'estació d'Horta. O sigui, feia sí. 5 estacionetes. Paral·lelament, els enginyers del Ferrocarril Metropolità de Barcelona, empresa pública que després de la municipalització administrava el metro, doncs van decidir desenvolupar un sistema amb el qual gestionar la circulació dels trens de forma automàtica entre les 5 estacions que formava la nova línia. S'entén. Que en aquell temps, doncs, era Sagrera, Viviendas del Congreso, Maragall, Virrei Amat i Vilapiscina. Al juny de 1960, doncs, es van començar a fer les primeres proves en trens de la sèrie 600 en una iniciativa que era pionera al món, tenint en compte que fins a aquell moment tots els metros del món circulaven de forma manual, és a dir, amb un conductor que gestionava el pas dels trens per les parades i l'obertura i el tancament de les portes. O sigui, estava allà i picava. Bueno. Sí, ho feia, home. Mirava de fer-ho fàcil, almenys. Home, bueno, sí, però que havia de ser el mateix conductor el que obrís, tanqués i arrenqués. Com si fos un autobús, el que passa que en comptes d'això, doncs... En comptes d'anar pel carrer, doncs anava sobre vies. Però bé, el sistema aquest que es va implementar doncs era senzill i econòmic, però bastant efectiu. Els trens disposaven d'una sèrie de cèl·lules fotoelèctriques en els baixos dels convois que, en passar per una sèrie de balisses, entenguis com plaques metàl·liques fixes que tallaven el feix de llum quan passava, situades entre les vies, feien que els trens acceleressin o frenessin en un moment determinat del seu viatge entre les estacions. D'aquesta manera, els convois, en el moment que tancaven les portes, es posaven en marxa i circulaven pel seu trajecte sense intervenció humana fins a la següent parada. L'únic inconvenient era que, si bé no necessitava de conductor, sí que havia de tenir algú que obrís i tanqués les portes als viatgers, tenint en compte que la marxa automàtica s'iniciava de nou en el moment que el supervisor doncs tancava de nou les portes. Era, diguem que era sense conductor,
sector, diguem que vigilat, no? Supervisat. Ja ho entenc. Sí, però la gràcia estava que no li calia. De fet, no li calia anar al conductor. El que passa que van pensar, els responsables van pensar que el fet de que anés al metro sense ningú al davant acollonaria la gent. I que llavors tindria por de pujar i que llavors posaria tot el que era per por. O sigui, per calmar la gent de que no s'espantés de que veies, hosti, aquest metro que va sense conductor. I, bueno, pues, li posem aquest i més o menys l'anem fent. Però en principi no caldria. Clar, malgrat que era un mecanisme rudimental i una mica delicat, perquè es veu que si posava un paperot, ja segons malament ja s'espatllava tot això, sí. Doncs, que per això també estava el conductor, per si passava mai alguna cosa, doncs. Aquest sistema anomenat ATO, Automatic Train Operation, doncs funcionava correctament, despertant l'interès de gran quantitat de xarxes de metro d'altres països pel desenvolupament d'aquest dispositiu. En vistes de l'èxit, el 28 de gener de 1961, i de forma provisional, doncs es posava en circulació entre les estacions de Sagrera i Vilapiscina el primer metro que funcionava sense conductor en el món. Que, clar, en aquell moment doncs, va ser tot un èxit això. De l'IMES de major espanyol del moment, no? Allò, el sumo. El sistema ATO doncs, va funcionar en proves fins al 8 d'octubre de 1962, en què la Divisió Inspectora de Ferrocarrils va donar el vistiplau a la seva implantació, obligant a l'operador a una comunicació diària de quilòmetres i possibles incidències. Es veu que no refiaven gaire i obligaven allà cada dia doncs, a posar-ho. A fer números. Sí. Implantació que va acabar el 23 de desembre del 63, equipant tots els convoys, 7 trens de 2 cotxes, que circulaven pels pocs més de 2 quilòmetres que formaven aquella curta línia. I reportant tot un seguit d'avantatges per a l'empresa, tant com disminució del 10% del consum d'electricitat, disminució del personal, disminució d'avaries, de desgast de rodes, total, que eren tot avantatges per totes bandes. El maig de 1965, el sistema ATO havia fet més d'un milió i mig de quilòmetres, demostrant una gran fiabilitat i guanyant el reconeixement mundial en el 37è Congrés UITP, Unió Internacional de Transport Públic, celebrat a Barcelona el 67. No obstant això, tants esforços doncs, van durar poc. O sigui, es van dedicar ja a fer-ho i van fer proves i tot això, i després d'un cop de pluma, doncs, ala, tot fora. Per causa dels problemes de la construcció de la prolongació de la línia 2, els que tinguem una certa edat us recordareu que va quedar la línia doncs, comparada durant molt de temps i paria per la universitat i això, i sabies que corria per allà baix, però allò no funcionava. Allò no funcionava. Sí, era una línia pràcticament morta. Sí, allò diuen, allò que diuen línia morta, línia fantasma. Sí, que diuen, bueno, a veure quan ho obren, això, la línia 2. Més pròpia d'una pel·lícula d'aquelles de terror, de... Sí, sí, no, jo sé que estava... Sí, sí, està feta, però no corren els trens. Ja, bueno, ja. Total, que per causa de problemes de la construcció de la prolongació fins al paral·lel, per trobar-se, degut amb els fonaments de la muralla medieval de Barcelona, i en veient que la cosa s'eternitzava, doncs es va decidir doncs, unir el tram existent a la recent línia 5. O sigui, en comptes de fer la línia 2, com pensaven, doncs mira, ara fent aquí un bypass i l'enganxem a la línia 5. D'aquesta forma, doncs això significava que en comptes de que la línia 5 en un trajecte transversal que havia d'anar des de Cornellà a Badalona i la línia 2 que anés en un tram vertical des de Horta al paral·lel creuant-se amb dues a la Sagrera, doncs la línia 5 giraria cap al nord absorbint l'antiga línia 2, la qual s'havia ampliat el 1967 amb la nova estació d'Horta. El 26 de juny de 1970, en un acte presidit per Franco... Imagina't. Memòria. Bueno, tampoc seria això, però vaja. S'inaugurava la unió de les dues línies i amb ella al final del funcionament de l'ATO, que tant reconeixement havia donat al metro de Barcelona. I és que la línia 5 no era automàtica, circulaven cotxes de diverses sèries i es veu que donava massa pel sac implementar-los a la novetat de la línia 2. O sigui, que total, que llei del mínim esforç han estat pur. O sigui, a veure, si no ves això... deixa, treu-lo, ja, està. Total, clar, sí. Clar. En definitiva, que amb l'ampliació del metro es va eliminar un cop més la possibilitat de posar Espanya al capdavant del desenvolupament tècnic mundial. Per excuses tècniques i o pressupostàries, que també s'ha de dir que eren absolutament superables per poc que hagués hagut certa voluntat política, que en cap moment no hi va bé, doncs el metro va perdre una tecnologia inspiradora que va servir perquè les grans xarxes de metro mundials implementessin i desenvolupessin millores
amb una tecnologia que s'havia gestat a Barcelona. O sigui, clar, aquí van posar la primera pedra i a partir d'aquí la resta es van cuscant, no? Van veure que, òndia, mira, això interessa i diguem que es van aprofitar, però aquí no ho vam fer. S'entén. Total, una tecnologia eficaç i revolucionària que no va tornar a la ciutat Condal fins gairebé 39 anys després. Amb la inauguració el 13 de desembre del 2009 de la línia 9, línia 10, primera línia totalment automàtica des de l'experiència de la línia 2. Uh-huh. Unamuno va dir, que inventin ells, no? I sembla que en això seguim tu. Sí. I bueno, mira, d'aquestes... Bueno, escolta'm, interessant. Interessant. I més aquests dies que el metro de Barcelona també està en notícia perquè hi ha una línia nova sí. cap a la zona franca, sí, oi? Bueno, escolta'm... Fox i Sey han obert aquella... Sí, senyor. Doncs imagina't, doncs, ja fa anys, eh? Ja fa anys que hi ha història. Sí, no, clar, el problema està que comencis, no? El problema està que comencis, et parin i després doncs, t'ho venguin com si fos una novetat d'això. I dius, escolta, si nosaltres aquí ja vam començar fa 40 anys. Sí que és veritat. I ara resulta que ens haurà costat 40 vegades més car i segur que haurà guanyat algú 40 vegades més comissions. Però bé, així va la història. No ho sé. Sigui com sigui, el metro prenent mides, millor dit que mai, no? Sí, bàsicament. El metro sense conductor. Ja veurem si més endavant això serà ja una realitat. Home, hauria de ser-ho. Però no, de fet, factible. ja és una realitat. El que passa que s'haurà d'implementar totes les línies, això. Clar, però mira si que hagués costat ja començar-ho a fer fa 40 anys. Sí. Ara ja ho tindríem tot a... Curiós. Mira, així va la Mentre cosa. Parlem de les línies de metro sense conductor, hi ha poblacions que encara no el tenim, el metro. Imagina't com funciona la tecnologia. Perquè vegi com va l'estora.